sabeu que va canviar la manera de funcionar de fa uns anys i ara fem propostes nosaltres i nosaltres mateixos votem la que considerem més encertada i després, a partir d'aquí, un jurat acaba fent una deliberació final. I, per tant, jo el que faré, abans de res, és llegir i després, com he vist que representants d'aquesta entitat són avui aquí presents, que serveixi com un acte d'entrega, encara que no física, del premi que han guanyat. I passo directament a llegir el resultat del Premi al Decreixement del 2020. Enguany, el Premi a la Difusió del Decreixement que concedeix la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana de Girona s'ha atorgat a l'entitat Friday for Future de Girona. Les persones de la comissió han considerat que la forma de protesta caracteritzada per la tenacitat, la coherència i la joventut realitzada per aquest col·lectiu ha estat el toc d'alerta a la societat més significatiu sobre el desbocat canvi climàtic que requereix principalment d'un canvi de model econòmic on les idees del decreixement són altament necessàries. També cal valorar el caràcter pioner del col·lectiu de Girona, ja que va ser el primer col·lectiu organitzat a nivell de tota Espanya. Bé, llegit això, i el que faríem en un any normal, que poguéssim fer un acte presencial, donaríem la paraula a la gent de l'entitat per una miqueta dir 4 paraules sobre com ho veuen ells, dir-vos que aquesta entitat s'ha rejovenit molt i, per tant, encara encoratja més aquest esperit tan jove i tan necessari per anar canviant les coses. Com que aquí veig 3 persones que puc identificar com a Friday for Future, no diré noms, però hi ha la Carla, el Nil i el Martí, per no dir noms ja ho he fet, que si volen dir algunes paraules estan convidats a fer-ho ara mateix. Bé, em sentiu? Sí. Et sentim bé, sí. Primer de tot, volíem agrair aquest premi a totes les col·laboradores de l'Agenda Llatinoamericana perquè pensem que la seva tasca de divulgació és imprescindible per la difusió de les lluites que encapçalen les diverses organitzacions i moviments gironins. I per la nostra part, tot i que la pandèmia de la Covid-19 ha dificultat l'organització d'actes com els que estàvem acostumats a tirar endavant, el canvi climàtic no s'atura, per tant nosaltres tampoc. No és fàcil, ja que amb l'arribada de la pandèmia l'emergència climàtica ha quedat en un segon pla, però precisament aquesta pandèmia que ha portat a les nostres societats al límit i que ha fet replantejar el nostre estil de vida, la veiem com l'oportunitat d'obrir els ulls i reconèixer que no estem casualment en aquesta situació i que l'ecologisme té molt a dir, així com la resta de lluites paral·leles per una terra més justa i sostenible. Aquest premi ens anima a seguir com a moviment estudiantil i esperem que ajudi a unificar branques i moviments en altres àmbits dins la mateixa lluita. En aquests moments, amb les mesures del Covid, no podem concretar actuacions presencials, però no ens falten ganes i estem convençuts que tant a Girona com a la resta del món els joves tornarem als carrers les vegades que faci falta fins que surtin a la llum les polítiques i accions que necessitem. Volem que aquest virus, aquesta alerta, es converteixi en una oportunitat. Caldrà que sortim totes, no només els joves, i necessitem més que mai unir totes les mirades que imaginen nous mons, lluny de col·lapses i futurs distòpics i convertir-les en imatge. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies i l'enhorabona. I molta força en la vostra campanya. Dani, vols afegir alguna cosa més? Bé, com altres anys, evidentment hi ha el premi, però també intentem que aquest premi serveixi per muntar actes conjuntament la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana i el premiat, en aquest cas, Friday for Future. Per tant, ja ens emplacem a fer actes conjuntament de cares, esperem,